Analitzats els principals combats de la saga Namek, toca fer-ne l'anàlisi general. La saga de Namek considero que es divideix en dues parts, separades per l'arribada del Goku al planeta. La primera canvia molt l'estil de l'acció que havíem vist fins ara a la sèrie. Havíem vist el Goku enfrontar-se a enemics més forts i fins i tot a exèrcits, però sempre duent la iniciativa o en una posició on podia plantar cara obertament. En les comptades ocasions on el protagonista perdia, aquest entrenava i tornava a una posició que li permetia superar els adversaris. Però Namek arrenca des de la perspectiva del Son Gohan, el Krillin i la Bulma, que ni poden plantar cara als adversaris que trobaran allí ni s'espera que ho facin. Per primer cop en tota la sèrie, els protagonistes són els peixos petits de l'estany i tan petits que no tenen manera d'imposar-se per la força, ni tan sols amb l'efecte sorpresa o amb estratègies brillants. Fins l'arribada del Goku, el paper dels protagonistes consisteix a amagar-se i intentar sabotejar els plans dels seus enemics sense caure a les seves mans, és a dir, evitar la confrontació, quelcom mai vist fins ara a Bola de Drac. Potser per compensar aquest fet és que el Toriyama dona al Vegeta l'arc típic que tenia el Goku quan s'enfrontava a enemics semblants, com el Cor Petit o l'exèrcit de la Cinta Vermella. És el Vegeta qui s'enfronta directament a l'exèrcit del Freezer, guanyant alguns combats i perdent-ne altres, però enfortint-se sempre després de cada derrota i amb expectatives de plantar cara. Això li permet al Toriyama anar intercalant combats amb la trama més passiva dels protagonistes, fent que la saga no es faci avorrida en cap moment i, de passada, plantejant un conflicte a tres bandes que portarà una varietat narrativa mai vista fins ara a la sèrie. La segona part, a partir que arriba el Goku, ja és més típica pel que fa a com es desenvolupa la història en comparació amb el que s'espera de Bola de Drac. Parlem del Goku, doncs el seu arc de personatge en aquesta saga s'ho val. Si la saga dels guerrers l'havia descrit com la confrontació del Goku amb el seu passat, el que veiem a Namek és l'arc d'acceptació de la seva condició de Saiyà. Aquest comença molt subtilment, amb l'entrenament del Goku mentre viatja cap a Namek. Si fins ara els entrenaments del Goku eren amb un mestre, aquí per primer cop s'entrena tot sol, i no de qualsevol manera. Ho fa abusant de la característica del Zenkai Power, element innat dels guerrers de l'espai, cosa que ja ens avança per on anirà la trama en aquest sentit. En certa manera, es podria dir que el Goku també s'entrena per explotar millor la seva condició de Saiyà. Amb el discurs final del Vegeta, l'acceptació del Goku de les seves dues naturaleses és total, i aquesta culmina quan es transforma en superguerrer, precisament gràcies a que no renuncia a cap de les dues. Tornant al tema de l'originalitat, aquesta saga suposa un abans i un després pel que fa al disseny dels enemics. Deixant de banda que el sol fet que transcorri en un planeta diferent de la Terra ja és un punt a favor molt gran, el Toriyama va aprofitar la temàtica de l'aventura espacial per elevar la varietat i qualitat de tots els seus dissenys. El Freezer, en totes les seves formes, menys la segona, que és una clara referència cinematogràfica, és un personatge de disseny perfecte. Si n'agafem simplement la silueta, no triguem ni mig segon a saber que es tracta d'ell i també en quina de les seves formes es troba. I abans algú no em salti al damunt, les formes d'augment de poder de Super no les compto aquí. I no només és identificable, és un disseny increïble en tots els sentits. Senzill, sobretot en la seva forma final, icònic. La saga Namek és, sens dubte, la que més varietat d'enemics té, sobretot pel que fa a l'aspecte físic, però també a les seves característiques, habilitats especials, transformacions, etc. Ara bé, no és una saga perfecta, i de fet al meu parer hi ha un aspecte on recula en qualitat en comparació amb la saga anterior. Si una de les lloances que vaig fer de la saga dels guerrers és que limitava el progrés del protagonista basat en els seus orígens, amb la inclusió forçada del Zenkai Power a la trama, el Toriyama es torna a dotar d'aquest recurs fàcil dels shonens, i es busca una justificació de la que abusa sense vergonya per tal que el Vegeta i el Goku puguin augmentar el seu poder i fer front als seus adversaris. Sí, el Goku segueix sent inferior al Vegeta, el supera puntualment quan arriba a Namek, però aquesta superioritat li dura el temps que el Vegeta triga a menjar-se la mongeta màgica que el propi Goku li dona.
Però amb el Kaioken afegit a l'equació tampoc és que importi massa i no deixa de ser un bon detall i prou. I això no compensa el fet que el Zenkai Power sigui un recurs narratiu tan dolent. S'introdueix a la trama de manera absolutament forçada. Funciona de manera totalment abstracta per tal que els afectats es puguin dopar tant com faci falta l'autor. I gràcies a Déu que és una cosa que el Toriyama elimina de cara a les següents sagues, perquè si no l'escala de poders es dispararia exageradament. El combat contra el Freezer, tot i que espectacular, no té la fluïdesa ni la complexitat en el seu desenvolupament que vam veure a la lluita contra el Vegeta, i a nivell de ritme penso que es fa un pèl lent als seus compassos inicials. Però per no acabar el vídeo amb un entorn negatiu, he reservat l'altra gran qualitat de la saga pel final, l'espectacularitat o epicitat. No només el planeta explotant mentre el Goku i el Freezer hi lluiten, sinó la transformació en superguerrer en si mateixa, un dels moments més icònics recordats per qualsevol fan de la sèrie. Escenes que realment tenen un impacte que va molt més enllà del que podria semblar a simple vista per com n'arriben a estar de ben executades. Moments com aquests fan que Bola de Drac sigui molt més que una simple bona sèrie. I tot i que el seu impacte és indiscutible, em sembla un detall sublim que el Toriyama no se n'aprofita simplement per resoldre tota la trama. M'explico. Tot i que la transformació en superguerrer marca un abans i un després al combat contra el Freezer, al final aquest cau derrotat per ser com és i no simplement perquè ara el Goku és més fort. El Freezer podia haver destruït el planeta però es deixa provocar. Podia haver aprofitat l'avantatge d'haver deixat ferit el Goku però el provoca despertant-li la ràbia de nou. Decideix lluitar cos a cos per demostrar-li al Goku que és superior en tot quan això el posa en desavantatge. Totes aquestes decisions, sumades als errors que havia comès abans, contribueixen més al seu final que no a la transformació del Goku en si mateixa. Per això considero que a nivell narratiu la saga és més bona del que pugui semblar a primera vista per detalls menys cuidats com el Zenkai Power. Finalment, he decidit que puntuaré i faré un rànquing de les sagues que aniré actualitzant quan acabi cada vídeo d'anàlisi de la saga corresponent. Si el 10 representaria la saga de Bola de Drac perfecta i el 0 la pitjor de totes, diria que Namek frega l'excel·lent amb un 8,5. La seva originalitat, que afecta des del plantejament de l'acció, l'escenari on es desenvolupa la història i el disseny dels enemics, i la seva espectacularitat són les seves principals qualitats, que la fan molt entretinguda. Però que un tema tan central pel desenvolupament dels personatges com el Zenkai Power estigui tan mal plantejat i uns combats una mica més senzills del que ens ofereixen altres sagues, fan que, al meu parer, no sigui la millor de totes malgrat sí que superi la saga anterior, a la que aprofito per posar nota, un 8. Així doncs, el rànquing de les sagues, amb les seves notes, de moment queda de la següent manera. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que l'hagueu disfrutat. Ens veiem al proper. Salut!